Juguem una mica un plany per un poema dissortat, d'estar per casa. Aquest és un poema de pa sucat amb oli, de marca no t'hi fixis, de mira'm i no em toquis, color de merda d'oca, color de gos com fuig. Poema mort de gana, que no xiula ni piula, fet a 15:15, de qualsevol manera, sense solta ni volta, un dia qualsevol. Poema desgraciat, pansit i figaflor. Poema sense ofici ni tampoc benefici. Ets un pobret de mi, mai no seràs premiat. De tu no en farem res, poema pelacanyes, que arriba a misses dites amb los pixats al ventre, a rodolins i empentes i amb el lliri a la mà. Amb aquesta recepta, tots ho podeu comprendre, no arribarem enlloc. Més val que ho deixem córrer, com tantes altres coses s'escapa de les mans.